Situar Menorca en el mapa del món de l'streaming i la creació de contingut en directe. Aquest és l'objectiu del col·lectiu Twitch Menorca, que ha creat una comunitat de streamers o creadors de contingut al voltant d'aquesta plataforma digital, una de les més emprades arreu del món. Sobretot per dir com un, ei, no només hi ha platges aquí, també existim fent coses interessants. Twitch ha obert camí perquè els videojocs es converteixin en un espectacle en línia que congrega milions d'espectadors i Twitch Menorca està a punt d'emprendre una de les seves primeres grans aventures. El que farem és reunir, serem 30 streamers, uns quants són de Menorca, els altres restos són tots d'Espanya, i el que farem serà juntar-nos dins un servidor de Minecraft, de joc que teniu allà darrere, i completar una història que hem escrit entre en Dan i jo. Els jugadors es convertiran a partir d'aquest divendres en els herois que hauran de salvar el món virtuals que ells mateixos han inventat i que té referències de Menorca. Així es veu, per exemple, l'Institut de l'Aió, fet a partir de blocs de Minecraft. I aquest és el santuari del Toro, on transcorrerà part de l'acció, un món que es veu amenaçat per un virus zombi. Hem intentat que de qualque forma s'entengui que això està passant a Menorca, que Menorca és la zona zero d'aquest virus. Llavors, per fer-ho, hem fet 5 pobles, o 5, bueno, dins el joc, dins la nostra història seran pobles, però realment són zones concretes o significatives d'aquests pobles. N'hem fet una de Ciutadella, Ferreries, Mercadal, Lo i Mo. És el projecte que els seus creadors han batejat com Endermesa, amb missions setmanals i proves que s'aniran resolent en directe des del seu compte de Twitch i també a través de Somi, la plataforma que retransmetrà tota la partida, que durarà un mes.